Bona tarda, ens trobem aquí al portaló de Sant Andreu amb el senyor Miquel Jiménez i ens preguntem, què sabem de Maxwell Sinclair? Maxwell Sinclair és el que diuen els francesos un nom de plim, i ara que ningú pensi malament, no és que em dediqui al cabaret, que ja podria ser però no. És una mena de pseudònim que vaig destriar per escriure una novel·la que es diu Mistero, i vaig pensar, calla, ho trauràs amb aquest nom, no fos cas que després la gent et deturi pel carrer i diguin aquest és el que ha escrit aquella novel·la, que no parla de desgràcies, ni de futbol, ni de misèries d'alguna d'aquestes bilinguis que surt per la tele perquè s'ha fet amb un torero, no sé què. No, és novel·la d'aventures. Vaig dir, posa un pseudònim. I al final em vaig desdir, vaig dir, no senyor, a casa meva que assumeixin el desgraciat que tenen vivint amb ells, Miquel Jiménez. Però és el primer nom que se'm va passar pel cap. Aleshores, per què amb steampunk? Home, això està molt bé, ho has dit molt bé, steampunk, està molt bé, que no és el mateix que steampats. Steampats és com estem en general tots. L'steampunk és un corrent literari nascut a l'Anglaterra dels anglesos i als Estats Units dels nord-americans, no confondre. Què fa aquest corrent? Doncs representa una Anglaterra victoriana del segle XIX, però en clau de ciència-ficció. Steam vol dir vapor. I aleshores crea tota una iconografia a partir de màquines, dirigibles, autòmates, robots. La ciència-ficció d'en Jules Verne, de l'H.G. Wells, la de tota la vida de Nostre Senyor, doncs aquesta, però posada en solfa. Això va ser una reacció a favor del moviment cyberpunk. Si vostès han vist Blade Runner, ja saben el que és el cyberpunk. Allò és aquell futur apocalíptic que sempre plou, i les senyores són com mig robots, i els senyors són tots dolents i tenen pistoles de ratxos. Bé, doncs el mateix però aplicat al segle XIX de l'Anglaterra victoriana. I vaig dir, calla, Jiménez, que aquí encara farem alguna cosa. Però com que m'agraden molt els cabellos, i m'agrada molt això de la fantasia, vaig dir, com que la realitat és una porqueria, anem a tirar per aquest pedregar. I mira, noi, em va sortir això. També podia haver fet novel·la en plan corintellado, però vaig pensar, se m'escaparà el riure i no farem res. Acabarà sent una Estefania. També, home, ja voldria, jo sóc l'Estefania, reivindiquem els autors populars, l'Estefania, el Kate Luger, la Corintellado, sí senyor, escolta, això als Estats Units n'hi diuen pulp, i la gent fa clubs en favor d'aquesta gent, que aquí són massa estupendos. Començarem un d'ells, ja en parlarem.